un colossal escrit, res de ser mediocre, ja és extraordinari, i en 7 passos deixa clar que això és així. Hola a tots, gràcies per venir. Des de l'Ajuntament de Porreig estem molt contents que la gent vingui a veure autors de llibres que es fan i que volen expressar, doncs, o explicar de què va el seu llibre, i encara molt més contents quan és de Porreig. Ens encanta que la gent de Porreig escrigui, ens encanta que la gent de Porreig pugui presentar el seu llibre en aquesta sala que es va fer per moltes coses, per una de les quals era presentar llibres de tothom. Crec que és una sala molt maca i que és apropiada per coses d'aquest estil, com avui farà el Saló de Companyia. Estem encantats que estiguis aquí. Jo ja no m'allargo més perquè tampoc sóc aquí a dir més. Per tant, entenc que el que havia vingut a veure amb ell. Per tant, disfruteu de la seva explicació i del seu nou llibre. Gràcies. Gràcies. Hola, bones. Molt benvinguts a tots. Com sabeu, avui fem la presentació del llibre, sí, Extraordinari. Tot el que parlaré avui, bàsicament, pràcticament tot, és sobre el llibre, o sigui, el que em aneu sentint, encara que posi exemples o que parli de coses que se surten una mica de les diapositives que he preparat com per seguir un fil, en el fons està en el llibre. I només el llibre, en el fons, el que vol recordar, sí, és que tots som extraordinaris. El que passa que aquest soroll mental que tenim i totes les creences que hem anat absorbint de la societat des de ben petits, del clan, de l'educació, de la societat, fa que no puguem treure la millor versió. I realment tots tenim aquesta capacitat. Com diu la programació neurolingüística, tots els recursos que necessitem estan dins nostre. Quan jo faig sessions individuals amb les persones, a vegades una de les coses que els demano és en quina persona t'has de convertir per aconseguir allò que tu vols, aquell canvi que vols a la vida, o per aconseguir els teus objectius. I mai em diuen he de ser el tio més intel·ligent del món, o superdotat, o el més guapo, o correr 100 metres en 10 segons, ni tenir un doctorat per Universitat de Harvard. Sí? Sempre el que diuen és ser més constant, confiar més en mi, tenir la capacitat d'actuar, superar les meves pors. O sigui, que al final és un estat intern i en el fons és tots busquem el mateix, sí, un estat intern. I podem dir felicitat, realització personal, benestar, tranquil·litat, pau, però tots busquem el mateix, que és sentir-nos d'una manera. I què passa? Que, clar, això és una, com una inquietud d'aquestes generacions. Si generacions anteriors, pares, avis, besavis, la inquietud que tenien era tenir un plat a taula. Sí, llavors, això ens passa amb les nostres generacions, que ja ens plantegem estar bé. I clar, si els d'abans no ho sabien fer perquè ningú els havia ensenyat i no havien tingut cap referent, no ens ho han pogut passar. Parlo en general, evidentment, que sempre hi ha persones que sí que han fet un treball personal. Però el que sí que sabem és que si fem aquest treball personal podem fer un gran canvi en la manera com ens sentim, i si canviem la manera com ens sentim, al final també canvien les coses tal i com ens van. Sí? Llavors, gràcies per ser aquí, perquè penso que és de valents venir a una conferència com aquesta que parlem d'aquests temes, i dins del que cap, sí, ja som extraordinaris. Ara anirem a veure, sí, què podem fer per realment treure la nostra millor versió i sí que la vida que tinguem sigui tan aproximada com nosaltres ens agradaria del que realment volem i sobretot mereixem. Sí? Molt bé, doncs comencem. Això, aquesta diapositiva, això sí que no està al llibre, això em va venir fa unes setmanes, estava fent el got amb un company també que li agraden aquests temes i que parlem d'aquests temes, sí que molts ja el coneixeu, l'Ivan, que és astròleg. I va arribar un noi i ens va dir que té un fill de 11 o 12 anys i va dir, el meu fill vol un Lamborghini, ara se li ha ficat al cap que vol un Lamborghini. Diu, a veure com li trec ara això jo del cap. Sí? És a dir, jo no jutjo ni si vulgueu un Lamborghini està bé o malament, ni si aquest pare
està bé o malament que li tregui del cap. Sí? És un exemple per entendre com ens programem. Què passa a aquest nen? Si el pare diu, no, tu no pots tenir un Lamborghini, que la vida és molt difícil, s'ha de treballar i guanyem 1.000 euros al mes i per tant treu-t'ho del cap, aquest nen queda programat per la resta de la seva vida per creure que no pot tenir el Lamborghini. Sí? Sobretot és per entendre de la manera en què pensem, sí? Perquè recordem que la nostra ment hi ha dues parts diferenciades, tot i que la línia que les separa és difusa, que és conscient, i tots els pensaments conscients, he de dir, això que ara esteu escoltant, que podeu avaluar el que estic dient, si us agrada o no us agrada, si esteu d'acord o no, tampoc us ho heu de creure tots, si jo us comparteixo la meva experiència, que feu el que us vagi bé. Tot el que ens adonem, tots els pensaments que ens adonem que passen per dintre la nostra ment, només és un 5% de tots els processos mentals que hi ha. Què vol dir? Que el 95% dels nostres processos mentals són inconscients, és a dir, estem programats com un ordinador. Llavors, no estem destinats, estem programats. Però si canviem la nostra programació, canviem el nostre destí. Si ens traiem la part conscient, som com un mamífer, sí? I un lleó fa com tots els lleons, sí? I un gos fa el que se li ha ensenyat. Doncs nosaltres, si ens traiem la part conscient, som exactament iguals. Què passa? Que l'única manera d'observar-nos també és des d'aquesta part conscient. Però si ens comencem a observar i a veure realment quins impulsos tenim, si què és el que ens fa moure, quins hàbits, quines pors, quins desitjos, comencem a anar més endins del nostre inconscient. I com deia la inscripció de l'antiga Grècia, sí, conócete y venceràs. Si la final, la lluita no, o la carrera no és cap a superar ningú, sinó a aprofundir en nosaltres, perquè com més autoconeixement hi ha, evidentment, més acceptació hi ha, perquè si jo entenc el per què faig les coses, és molt més fàcil que m'accepti. Si m'accepto, sento alivi, si sento alivi, si puc començar a crear una altra realitat. Perquè amb els mateixos pensaments i amb les mateixes emocions de sempre, només crearé la mateixa emoció, crearé el mateix resultat de sempre. Si jo quan arribo de treballar a casa, arribo de mal humor i em discuteixo cada dia amb la meva parella, puc anar esperant que ella canviï, sí? Però si jo no me n'adono quina és la meva part i no canvio la meva manera de pensar, la meva manera de sentir, per tant la meva manera de comunicar, no canviaré, sí, el resultat que estic recollint. Llavors, aquest és el llibre, sí? Més aquest exemplar és reservat per la Montse, sí, que és aquella noia que hi ha allà, que és la correctora, que ha fet una tasca meravellosa. El llibre, sí, comença amb unes històries reals, sí, de persones que realment han fet un salt endavant molt important a la seva vida. Sí? L'Anna, una persona que li van diagnosticar una malaltia molt greu i tot i així se'n anava a caminar o a córrer cada dia després d'un tractament superdur, va pujar una mica d'estats mentre estava en tractament. Què li estava dient a la seva ment? Sí? Jo vaig a totes. Sí? Entre quan li van dir la malaltia que tenia, sí, és una malaltia greu, ella va dir, he de triar entre morir o viure. Sí? Trio viure. I si trio viure, qui puc triar entre sobreviure o viure de veritat? Sí? Doncs, ja que trio viure, faré tots els possibles per viure de veritat, per viure, viure. I clar, no sabia quant temps li quedava, s'ha recuperat, sí? I no sap quant temps li queda, però tampoc ho sabem nosaltres. I per més bé que estiguem nosaltres, tampoc ho sabem, no sabem on estarem d'aquí 10 minuts o demà, sí? I llavors és molt important que tots visquem. Sí, si poguéssim anar traient la nostra millor versió, i quan parlo de nostra millor versió no vull dir que haguem de ser perfectes, perquè al final tots no hi ha cap de nosaltres que siguem perfectes ni que ni arribarem probablement, però sí que podem anar millorant dia a dia, i si cada dia millorem ni que sigui un 1 per 1000, un 1 per 1000 de millora cada dia, sí? un 1%, doncs una desena part d'un 1%, això sí que ho podem fer cada dia, però si es va sumant al cap dels dies, les setmanes, els mesos i els anys, al cap de poquet temps és un canvi espectacular a la nostra vida. I això ho podem fer, i avui parlarem de com ho podem fer. Sí, aquests exemples ho són. Sí, la Sió és una dona que va ser mare soltera amb 46 anys, per primera vegada, i entre cometes amb l'oposició dels metges. L'Encarna era una persona
que no s'hi veia i per algunes casualitats de la vida va tenir un cop de sort anant a buscar objectes al pis que s'havien separat amb la seva parella i se la va quedar la seva parella al pis, finalment va desistir de voler-lo i quan va anar a recollir objectes va trobar uns vidres trencats, unes ulleres a dintre d'un calaix i va percebre llum i a partir de llavors va anar a veure el seu oftalmòleg òptic i li van poder fer unes ulleres amb les quals hi veu un 1%, sí? Però li ha canviat la vida totalment. Un 1%, ara es val per ella, no necessita ningú per sortir al carrer ni per fer les tasques de casa. I aquesta persona és una persona que va venir un dels meus cursos, crec que l'any 2016, i quan vam parlar del poder, del pensament, de l'emoció, que és que així és com generem realitat, va començar a dir-se l'afirmació, jo encara no m'hi veig perfectament. Es va passar 2 anys dient això i al cap de 2 anys va tenir aquesta casualitat a la vida. Així de vegades ens passen casualitats agradables, però això sol ser quan estem enfocats, quan anem endavant, quan ens estem entregant a la vida, sí? I a vegades també ens en passen de que no ens agraden tant, però normalment venen quan estem en estats d'ànim baixos, sí? Llavors és important mantenir-nos en un estat d'ànim elevat. I el Ramon, sí, hi ha d'altres persones que són d'aquí al poble, d'exemples que trobem, però tots m'han donat el permís per explicar-ho i per donar el seu nom. El Ramon, sí, que va guanyar 5 milions de dòlars a les Bahamas jugant a pòquer. Però si parlem amb ell, quan parlem amb ell, diu, la gent veu que va passar això, diu, però el que no veu és que portava 14 anys treballant cada dia, estudiant, preparant-me, millorant, aprenent a controlar pensaments i emocions, sí, per quan em trobava en aquestes situacions dels jocs a resoldre de la millor manera. Sí, i el David, mira, el tenim allà, que per mi és un exemple, perquè és una persona que, al contrari del que hem fet la majoria, sí, del que em vaig trobar jo, que a l'època d'adolescència, quan més els amics és el més important que hi ha, si els pares van perdent força i els amics són més importants, que per sentir-nos acollits o per sentir que pertanyem a un grup, a vegades deixem de ser nosaltres mateixos, i jo recordo que ell va seguint les seves coses, tot i que la gran majoria de persones se'l mirava malament, inclús jo el veia com una persona rara o estranya, sí? I ell ha seguit, sí, ara té 1,5 milió de seguidors al YouTube, si ha sigut fidel a ell mateix, i per tant és un gran exemple, i això és realment el que aquí és on està el nostre poder, sí, focus, saber on anem i seguir, constància. Hi ha 7 passos, sí, que són els que us explicaré avui, que són els que estan al llibre, però hi ha un primer pas que no és cap pas, que és el pas 0, que aquest és determinant, que és sortir del rol de víctima. Què vol dir sortir del rol de víctima? Sortir del rol de víctima vol dir que nosaltres ens hem de fer amos dels nostres pensaments i de les nostres emocions, perquè en el moment que les nostres emocions estan expenses del que fa algú, del que diu algú o alguna cosa, estem sent víctimes, estem entregant el poder a l'altre, sí? Si la meva parella fa això o no ho fa, jo estic content o no, estic entregant el meu poder a la meva parella, sí? I això ho podem extrapolar, és igual al jefe, al treballador, al govern, al que sigui. Quan els factors externs determinen el nostre estat intern, estem sent esclaus d'aquests factors externs. Imagineu que ara a l'hora d'anar a treballar el vostre jefe us diu que hi heu d'anar una hora abans i heu de fregar el terra i li heu de fregar les sabates cada dia, sí, amb el mateix sou, que ens sentiríem una miqueta més esclaus. Doncs no és una forma d'esclavitud que un altre, pel que fa o el que digui, jo em senti d'una determinada manera. Llavors, sempre quan ens hem enfadat, és a dir, som humans i tots ho fem, però quan ens hem enfadat estem perdent el nostre poder. Quan tenim molta por, i que aquest any i mig he vist que hi havia molta gent amb por, estem perdent el nostre poder, estem entregant el poder als altres, sí? O quan ens posem molt tristos, també. Llavors, és important que de seguida que ens n'adonem, que tornem a recuperar el nostre centre. Evidentment, és més fàcil la teoria, sí, que la pràctica, però si sabem la teoria podem començar a posar
a posar-la en pràctica. Llavors aquest estava el nostre gran poder. I otorgar el que ens passa, la causa del que ens passa a les circumstàncies, ens enfebleix, sí? És que no he estudiat, és que no sóc prou alt, o no sóc prou intel·ligent, o no sóc prou guapo, o no tinc diners, o... Això és deixar que les circumstàncies ens determinin el nostre estat. I evidentment que hi ha unes circumstàncies, sí? Però com diu Brian Tracy, una visió a llarg termini és més fort que qualsevol de les circumstàncies, que qualsevol de les situacions que tinguem i que tota la informació que ens pugui venir de la societat, del nostre clan, de l'educació. Llavors, al final, claretat mental és claretat emocional, i claretat mental i claretat emocional és claretat a l'hora d'actuar. Sí, perquè si sabem a on anem, sí, qui coneix el resultat coneix el camí. Si sabem on volem anar, sabem el que hem de fer. Llavors, jo el que us convido és que si en algun moment us trobeu amb emocions que d'alguna manera us creen un malestar, si sí, us descentren, no anem a arreglar el que està passant a fora, ja ho arreglarem, anem a arreglar el que està passant a dins. Si arreglem el que està passant a dins, a fora comencen a canviar les circumstàncies. Sí? Si això que tant em molesta, m'ho vaig mirant i em vaig preocupant, allà on va la meva atenció, va la meva energia. Per tant, això es farà més gran i això ocuparà més espai aquí dintre la meva ment. Sí? Hi haurà més neurones ocupades de mantenir-me enfocat amb aquest tema. I llavors estic perdent potencial, estic restant sobre allò que realment sí que qui puc fer molt, sí, perquè moltes vegades ens preocupem de coses que no depenen de nosaltres. Sí, sí, potser alguna vegada ho heu sentit, el concepte del cercle d'influència, que hi ha un cercle, sí, d'influència, on jo tinc influència, que depèn absolutament tot de mi. És a dir, que jo avui estigui aquí és una decisió meva, com vosaltres, és una decisió pròpia, i depèn absolutament de mi. Sí? Que el meu fill aprovi la carrera o deixi de fumar porros, hi tinc influència, però no depèn absolutament de mi. Sí, llavors aquí què puc fer? Tot el que depengui de mi, però no puc posar el meu benestar en mans del resultat, sí, d'aquestes àrees. I hi ha el cercle més exterior, que és el que no depèn absolutament de mi. I evidentment aquí no he de posar cap expectativa de cap resultat, sinó que el millor que puc fer és treballar-me, vibrar alt, perquè en el fons en aquest univers on estem tot és energia, tot té una vibració. Si es mira a escala subatòmica, això que nosaltres percebem com matèria a dintre és energia, és vibració, i per tant com més alta és aquesta vibració, estem emetent un camp electromagnètic més harmònic, sí, per nosaltres i pel nostre entorn. Llavors aquesta seria la nostra tasca i la nostra missió. Vale, per entendre aquest punt número 0, sí, com deixar el rol de víctima i començar a crear la vida que volem i a sentir-nos com realment volem, permetre'ns sentir-nos com ens volem, hem d'entendre que podem estar a grans trets a 4 nivells mentals. El més baix és el de la ignorància, sí, que són les persones que no es qüestionen res sobre elles mateixes ni res sobre la vida. Evidentment tots els que estem aquí, cap estem en aquest estat, perquè si no estaríem en una amb una xerrada d'aquest tipus. Sí? Abans del més dens, del més baix, el més alt. El següent és el de dispersió. Què és el de dispersió? És allò que tots hi hem passat, que és quan som víctimes de la nostra ment, és a dir, m'agradaria deixar de pensar, sí, és que estem en dispersió, quan fem mil coses a la vegada, sí, que he posat la paella al foc i me'n recordo que vaig estendre la roba, i quan vaig estendre la roba veig que hi ha el volterra i agafo l'escombra i poso escombrar i mil coses a l'hora, sí que no hi ha focus, sí que vaig a darrere de la meva ment, és a dir, la meva ment va a la seva i jo vaig a darrere. Què passa? Quan estem en aquest estat de dispersió som víctimes de la nostra ment, i evidentment hi pot haver un moment d'alegria quan ens passa alguna cosa que ens agrada molt, però normalment hi haurà angoixa o emocions, sí, que ens descentren. Què hem de fer? Amb aquests dos nivells podríem dir que hi ha més aviat patiment, hem de pujar al següent, sí? El de focus, que és el tercer, i és el superior a aquests dos nivells. Què vol dir el nivell de focus? Vol dir que ja comencem a utilitzar la ment al nostre favor. Com ho fem? Dient-li nosaltres a on ha de mirar. Com? Doncs decidint. He de decidir un punt a l'horitzó i començo a mirar cap allà. I quan la meva ment es desvia, cap allà.
Hi ha un dels coachs que més segueixo, que és l'Alain García Calvo, i durant el confinament, crec que l'any 2020, va escriure, no sé, més 7 o 8 llibres. Sí? I en una entrevista li van demanar com pot ser que siguis tan productiu. Va dir, mira, és que la meva ment és com totes les altres, com qualsevol altra persona. Si paro i no faig res, comença a anar a la seva i es comença a preocupar, perquè la ment inconscient, sí? No està feta perquè siguem feliços, està feta per protegir-nos. Llavors observa els perills, els obstacles, el que pot anar malament i s'enfoca en aquestes coses. Però clar, quan ens enfoquem en aquestes coses, el nostre estat emocional se'n va avall. Llavors, diu, com que em passa igual que totes les persones, poso focus i em llevo i vaig a totes cap al que crec que he de fer i el millor que puc fer. Sí, que és fer coses que em facin avançar, ajudar els altres a través dels llibres, del que comparteixo. Sí? I al final, entre les ments d'una i una altra persona, entre la meva i la teva, no hi ha tanta diferència. Sí? El que sí que és bo és tenir aquestes claus per poder començar a fer-la servir d'una altra manera. I l'estat més elevat seria l'estat de no ment, els monjos budistes que mediten diverses hores, un iogui de l'Índia que manté una certa postura, Jesucrist, Buda, però nosaltres també hi podem anar accedint. De vegades fem una relaxació, una meditació, o quan estem... Jo ho poso que és... quan era jove havia jugat a futbol, sí, però cadascú ho podem fer amb l'exemple que vulguem. Quan jugava a futbol, si era un dia que estava concentrat i ficat al partit, sí, no existia res més, és a dir, no hi havia pensament. Sí? Si això està bé, si està malament, simplement era el joc. Sí? O quan ara que pujo a vegades a alguna muntanya, quan arribem al cim i hi ha aquelles panoràmiques que són espectaculars, sí, aquell moment, aquells primers segons que és una contemplació sense pensament, sí? Aquest seria l'estat de no-ment. I realment la nostra essència, la nostra llum interna apareix sobretot quan estem en aquests estats, i focus i llavors en l'estat de no-ment. Però sí, accedim a l'estat de focus ja és un pas increïblement positiu per la nostra vida. Llavors, per què fem el que fem? Perquè és important entendre, si això ho dic per anar deixant l'estat de dispersió, sí que estaria vinculat a l'estat de víctima. Nosaltres, de manera inconscient, qualsevol acció que fem, qualsevol comportament que tenim, busquem acostar-nos al plaer o allunyar-nos del dolor. Vinc aquí perquè em sento malament i em donen una idea, sí, com allunyar-me del dolor, o per aprendre, o per passar una bona estona, o per veure tal persona, acostar-me al plaer. I així és qualsevol resposta que estiguem donant a la vida, inclús de vegades comportaments de persones que no entenem, d'alguna manera estan buscant allunyar-se del dolor o acostar-se al plaer. Què passa? Que aquí, que aquesta tendència pràcticament inconscient, moltes vegades té un efecte a la inversa. És a dir, plaer a curt termini és patiment a llarg termini. I patiment a llarg termini és plaer a curt termini. Si jo em estic al sofà, em poso una sèrie, em poso un exemple perquè no tinc Netflix, sí? Però és habitual, em poso una sèrie que és plaer a curt termini. Sí? El patiment quin és? Aixecar-me i posar-me les bambes i sortir a córrer, i més ara a l'hivern i ara que es fa fosc més d'hora. Però a llarga què passa? Hi ha un gran canvi. Sí? Llavors hem d'entendre que normalment els plaers a curt termini ens porten patiment a llarg termini. I el que podríem dir patiment a curt termini o incomoditat ens porta a plaer a llarg termini. És a dir, ara de fer esport, ara estudiar, ara posar-me a aprendre una habilitat nova, ara sí, fer allò que sé que he de fer, em pot costar més, sí? O menjar d'una certa manera em pot costar més, però a la llarga em portarà beneficis. Llavors és molt bo que entre plaer immediat i creixement triem sempre creixement. I quan dic sempre, jo tampoc sóc un exemple 100% d'aquestes coses, sí? Tots tenim coses a millorar i jo també. Però sí que si coneixeu la regla de Pareto del 80-20, què podem fer? Us ho poso amb l'exemple de la dieta i ho podem posar o portar a qualsevol cosa. Menjo saludable el 80% dels àpats i el 20% em permeto menjar allò que em ve de gust. Sí? I això ho podem portar a qualsevol cosa. Si el 80% de les vegades fem allò que ens fa créixer,
la nostra vida no farà més que millorar. I ja anirem canviant coses, ja anirem canviant coses. Si podem anar introduint hàbits a la nostra vida, no ho podem canviar tot de cop, sí? Però sí que podem avui decidir un canvi i començar un hàbit nou o començar a fer les coses d'una altra manera, el mes que ve un altre, o el mes següent un altre, i així, sí, al cap dels mesos i en pocs anys haurem canviat moltíssimes coses de la nostra vida. Haurem que podem haver canviat el nostre estat de salut, podem haver canviat les nostres relacions, podem haver canviat el nostre negoci, podem haver canviat infinitat de coses. Sí, si ara triem lo fàcil, tindrem una vida difícil. Si ara triem lo difícil, tindrem una vida fàcil. Tot això ho unim a les necessitats. Aquí, quan parlo de les necessitats, parlo des del punt de vista que els que estem aquí i els que totes les persones que llegeixen el llibre, que tenen les necessitats bàsiques cobertes, sí? És a dir, el menjar, respirar, sí, i un sostre, ho tenim. Quan tenim això, què passa? Comencen a aparèixer d'altres necessitats a nosaltres. I podríem veure un tipus que són personals. Què vol dir personals? Que venen més de l'ego o, per entendre'ns més, de la por. Sí, en el fons ens movem per amor, sí, amor, no l'amor romàntic, sinó l'amor, és a dir, per confiança, per fe, per anar cap on volem, o per la por, per evitar alguna cosa. Què passa? Que les necessitats personals venen més empentades per la por. Quines són? En els diferents autors ho podem trobar amb diferent número de necessitats, però crec que aquí queden molt ben explicades, sí? Una, de seguretat, fent les coses per sentir-nos segurs, sí? Tenir uns diners estalviats, tenir una persona al costat, és igual, el que sigui. Amb això no vull dir que estigui malament aquests dos conceptes, aquests dos exemples que hagi posat, està molt bé, però si ho necessitem per estar bé és quan és el problema, sí? O per importància, sí? Que em reconeguin, que em valorin. Quan fem les coses perquè necessitem que ens valorin, ens estem perdent, estem perdent el nostre poder. És a dir, quantes vegades fem coses perquè aquelles persones pensin alguna cosa de nosaltres o perquè ens tinguin en compte, és igual, pot ser una persona, la parella, els pares, els fills o 100.000 seguidors, no importa. Sí? Però quan fem això perquè necessitem que aquelles persones ens valorin, estem perdent el nostre poder. Sí? Un altre és el de la varietat. Tots ens agrada sentir emocions diverses, però quan necessitem per estar bé, sí? Necessito provar més coses de menjar, més gustos, més relacions íntimes amb més persones, visitar més llocs, més activitats de risc. Sí? Si ho necessito per estar bé és quan és el problema. Tot això es pot fer, sí? Però el que passa que la nostra ment inconscient o les nostres pors fa que ho fem perquè ho necessitem. Quan ho tenim està bé, però el que passa que és una búsqueda que no té fons, sí? És una cerca amb un pou sense fi, perquè demà hauré de continuar actuant per mantenir el reconeixement, per mantenir la seguretat i sí, per continuar amb aquesta varietat. O la connexió, que podríem dir l'amor de manera mal entesa, sí? Tenir una connexió especial amb algú, sí? Que pot ser una parella, un amic o qui sigui. Sí? Quan no tenim això, ens falta alguna cosa, sí? Com per exemple les persones que tenen una parella, es deixen i al cap de dues setmanes tornen a tenir una altra parella ja de manera estable i formal, i així ho han fet diverses vegades. Si no hi ha aquella connexió, em falta alguna cosa. Què passa? Que quan actuem des de les necessitats mai podrem triar de la millor manera i amb la màxima consciència, perquè realment el que estem volent quan estem actuant des d'aquests punts és, vindria a ser, què em puc treure? Sí? Què em puc treure de la vida? Què em puc treure d'aquesta relació? Què em puc treure d'aquesta situació? En canvi, si prenem consciència d'això, podem començar a actuar des de les altres necessitats, que les anomeno espirituals, però podríem dir que són més des de l'amor, més profundes, des del nostre ser. I quines són? Les de creixement, créixer, aprendre, millorar-nos, progressar, expandir-nos. Això és imprescindible que hi hagi. Podem anar buscant seguretat i importància, però si no hi ha creixement, sempre ens faltarà el benestar. Sí? Indispensable pel benestar que hi hagi creixement. I la segona és la de contribució, és a dir, donar, oferir, compartir, recolzar, ajudar, inspirar. I aquesta és l'altra necessitat a satisfer pel nostre benestar. Quan hi ha creixement i quan hi ha contribució, hi ha benestar, perquè
quan tu contribueixes sense esperar res a canvi, tant és que ajudis a una persona que com deu, millor deu, sí, però com que no busques reconeixement no passa res, sí, si arribes a menys gent, el fet de compartir, de gaudir, de contribuir per si sol ja omple. Llavors ens hauríem d'anar acostant més a aquestes dues, perquè quan aprenem i creixem i millorem i contribuïm, més que què em puc treure, a on anem és què puc aportar. I això ho podem canviar a qualsevol situació, sí? Quan anem a treballar. Més que què em puc treure, a veure si el jefe em paga més, a veure si puc fer menys i amb menys trec més rebot. No, és què puc aportar a la relació, a veure si la meva parella, és igual, amics, són exemples, fa o no faci per veure si jo puc treure... No, què puc aportar? I quan canviem això, com que no esperem res de ningú, sí, hi ha un gran canvi a dintre nostre. Llavors, normalment quan estem amb les necessitats espirituals, sí, ja estem al nivell de focus com a mínim. I quan estem amb les necessitats personals, normalment estem doncs, a l'estat de dispersió, perquè en tot moment hem d'anar enginyant com ens ho fem per aconseguir que les circumstàncies s'adecuïn al que nosaltres volem. Bé, de moment s'entén? Sí, ho veig molt serios i molt callats. No sé si s'entén o no sé si està entrant el missatge. Molt bé. Què marca la diferència entre que jo estigui bé o jo estigui malament? O jo, o tu, o qui sigui. Molt senzill. Si jo quan miro el futur tinc un futur negre dintre la meva ment, com estaré? Angoixat. Si jo aquí dintre la meva ment tinc un futur brillant, algo que m'encanta, què passarà? Estaré platòric. Llavors, de qui depèn tenir un futur negre aquí dintre o un futur brillant? De nosaltres. Quina és la nostra part de crear aquest futur brillant a dintre la nostra ment? Com ho fem? Ara és el que parlarem, sí, els 7 passos per realment aconseguir això. De fet, el que pensem no és veritat. Res del que pensem és veritat. Res. Només és un pensament. Res és veritat. Sí, jo puc pensar alguna cosa del tipus, sí, o aquest senyor que m'ha presentat, sí, en representació de l'Ajuntament. És igual, el que pensi jo d'ell no és veritat, només és veritat aquí dintre. Per tant, tant és, sí? I tant és els pensaments, el que diríem, bons com dolents, que no són veritat. Però l'efecte que ens fan és molt diferent. Llavors, sabent això, sí? Pensaments negatius, és bo que els deixem anar, sí? I comencem a despertar pensaments positius, constructius, sí? de capacitat que ens fan avançar. Perquè això ens dona un altre estat i segons és el nostre estat és la nostra capacitat d'actuar i d'influir en les circumstàncies i llavors és quan podem començar a crear una nova vida. Sí? Hi ha molta diferència entre enfocar-nos en el que no volem i enfocar-nos en el que volem. Sí? Aquesta societat, la gran majoria de persones, està molt entrenada a enfocar-se en el que no volen. I si passa això, que no passi això, i si fa, llavors jo faré el... Sí? Amb el que no volem. No és... M'enfoco en el que vull. Canvia totalment el nostre paradigma des d'on vivim la vida. Està bé saber el que no volem, evidentment, sí? Però quants d'aquí, si us feu la llista per anar a comprar, us feu la llista amb les coses que no voleu? Perquè no us equivoqueu. No, la llista hi poseu el que voleu comprar, no? Doncs això és el que hem de fer amb la nostra vida. Hem de tenir clar el que volem. És que jo no ho tinc clar. Bueno, vés fent el treball que ara parlarem i tindràs més clar. Però això de jo no ho tinc clar, normalment no serveix del tot. Perquè si jo et demano quin és el teu plat preferit, sí? O quina és la música que t'agrada, que em sabràs contestar? Doncs si t'escoltes bé, encara que no ho sàpigues amb exactitud, sí que t'acostaràs molt a saber el que realment vols. I és qüestió de tenir espais de silenci per anar-nos acostant a nosaltres. Sí? Que a vegades hi ha molt soroll amb aquesta societat i els mitjans de comunicació, xarxes socials, i a vegades no ens prenem ni un temps per estar amb nosaltres. A vegades fent sessions amb persones, jo he tingut persones que li he dit comença a provar d'estar-te
Res, 5 minuts, 5 minuts, 5 minuts, eh? Quiet, assentat en una cadira sense moure't. I quan ho hagis fet, fa uns quants dies, llavors amb els ulls tancats i simplement observant els pensaments. Sí? Així és com entrar progressivament a fer una petita relaxació o meditació. I que no som capaços d'estar-se 5 minuts quiets sense moure's. Imagina't amb l'estat mental que moltes de les persones estem aquí. De fet, jo hi vaig estar, sí? Per això em dedico a aquestes coses. Sí, fa uns anys, quan vaig tenir un accident de cotxe aquí al mig del poble i que portava uns mesos amb molt neguit, va ser el clic que em va fer que havia de canviar alguna cosa. Sí, que sé perfectament del que parlo, però també sé que es pot canviar. Sí? Molt bé, doncs anem a veure els passos. Pas número 1. Pas número 1. Decidir què? Hem de saber què volem. I us demano que tots els que estem aquí, quan sortim, haguem decidit què, si no ho tenim clar. Segurament hi ha persones que ja ho tenim clar, però si no, hem de decidir el què. Què volem? Què volem? Quins són els nostres objectius? Sí, també en trobo persones que de vegades em diuen, clar, però aquests objectius a vegades no saps si són ben bé des de dintre, com del ser, o són més perquè de l'ego, de la societat que ens ha influenciat. És igual, per començar, és igual. Per començar a posar focus, ja va bé, encara que siguin de l'ego. El moment que anem avançant, i com que ens sentirem millor i ja canvia la nostra energia, ja començarem a veure més clar. Serveix per començar. Serveix per començar. Importantíssim. Perquè això ens situa ja en l'estat mental de focus. Llavors, cada vegada que la nostra ment es desvia, m'he de recordar quin és el meu objectiu. I així és com posem les bases a la nostra nova vida. I seria molt bo que aquest objectiu ens el marquéssim, ara ho explicaré, però sense tenir en compte les circumstàncies. Clar, és que com que el meu entorn, no, saps què, això? No. Ves a dintre, pensa en gran, què realment t'agradaria. Perquè igualment hem de pensar, sí? Això és una màquina gran, que no para, doncs, per tant, pensar en gran. Podríem dir que ens podem marcar els objectius des de tres nivells i que seria molt aconsellable que ho féssim des del més elevat. Un és el de tècnic, sí? És a dir, fent un símil, l'electricista, sí? Que canvia els fluorescents o fa instal·lacions, es pot marcar un objectiu de, sí, posar més fluorescents o treballar més. Però què passa? Si us hi fixeu, tot esportista té un entrenador i segurament els esportistes, sí, si el Usain Bolt ha de córrer els 100 metres, correrà molt més ràpid que el seu entrenador. Però tot i així té entrenador. Per què? Perquè un entrenador des de fora veu molt més. Sí? O, doncs, què hem de fer? Posar-nos en la figura de gerent o d'entrenador. Sí? És a dir, jo em miro el Salva des de fora, vale, què ha de millorar com a tècnic, com a coach, sí? El que fem cada un de nosaltres, o com a electricistes, o com a sí, agent immobiliari, què he de fer? I des de fora veiem més coses. Sí? Llavors, puc començar a prendre decisions i marcar-me objectius des d'aquest punt. Però si anem més enllà, encara ho podem fer des d'un altre punt. Si jo estic aquí, sí, que sóc el tècnic, puc sortir de mi i posar-me de gerent i em veig, i per tant puc veure moltes més coses, però encara puc anar més lluny, sí, i posar-me a la posició de visionari. Llavors, puc crear una gran visió sobre mi, sobre la meva vida, sobre el que faig, sobre el que m'agrada. Per un serà una cosa i per l'altre en serà una altra. És igual, ha de ser per nosaltres, no importa el que penso un altre, li pertany a l'altre. En el moment que em poso des del punt de vista de visionari, sí, puc crear una visió, valgui la redundància, de la meva vida. Què faig amb la visió? Doncs li dic al gerent. I el gerent què fa? Li diu a l'operari el que ha de fer. Però aquest operari actua molt diferent. Sí, el que vol posar és dos fluorescents més que si, per exemple, el visionari ha dit que vol augmentar una empresa d'electricitat que es dedicarà a posar bombetes de baix consum i que la vol fer arribar a totes les llars de Catalunya. Sí, que canviarà moltíssim. Per tant, és molt important que tinguem una gran visió, sí? Sobre nosaltres mateixos. Això no vol dir que haguem de créixer o que ens haguem de voler fer rics, o sí, és igual, cadascú el seu cas, però hem de tenir una visió sobre nosaltres mateixos i com més gran sigui, més inspiradora, millor, perquè no existeix la desmotivació.
hi ha objectius impotents. Llavors, ens hem de posar objectius que realment ens motivin. Molt bé, el què, sí, els objectius. Espero que sortim d'aquí tots havent decidit si no els tenim algun objectiu. I no importa la situació actual, no importa l'edat que tinguem, no importa res. Ens podem marcar uns objectius, ho podem fer tots. I com amb més visió, millor. Dos, hem de saber què ens aportarà aquest objectiu. És a dir, hem de saber quin és el propòsit. Quins beneficis em durà, quina és la missió d'aquest objectiu. Això reforça moltíssim. Si agafem un tauló dels de l'obra, sí, dels que fan servir els paletes, i posem un tauló aquí a terra, i ja us dic, camina per sobre el tauló sense posar els peus a aquest parquet. Sí? Eh que serem capaços tots de fer-ho? Sí. Vale, doncs ara agafem aquest tauló i el posem entre dos gratacels de Barcelona. Passem per sobre aquest tauló ara. És el mateix, no? És un dia que no fa vent. Seria el mateix que passar-hi per aquí. Però segurament ho faríem en dos edificis entre dos gratacels a Barcelona. No, però realment sabem que ho podem passar. I si a l'altre edifici al nostre fill hi ha un incendi i que el salvem depèn de que passem per sobre el tauló, ho farem? Sí. O sigui, tenir un per a què potent, un per a què, un propòsit potent, marca la diferència amb els nostres objectius. Llavors, ens hem de recordar el propòsit en tot moment. Molts experts d'aquests temes diuen que realment aconsegueix el què, l'objectiu, les persones que tenen un per a què, un propòsit potent. Llavors, l'hem de buscar, l'hem de trobar, ens l'hem de dir. Sí? O si més no, ens hem de saber com canviarà la nostra vida aconseguir aquests objectius. Un, objectius, dos, propòsit, tres, com, és a dir, el pla, hem de tenir una estratègia. Hem de tenir una estratègia per aconseguir-ho. Jo havia estat uns anys amb el futbol, inclús havia fet d'entrenador, i penso que també hi ha alguna altra persona que hi té a veure amb el futbol i que ha estat als vestidors d'algun equip. Sí, l'entrenador sempre té una estratègia per guanyar el partit. I la dibuixa a la pissarra, o on sigui, i allà guanya el partit, sempre. Sí? Té un pla. Nosaltres hem de tenir un pla. Pot ser que quan comenci a rodar la pilota, al cap d'un minut aquella estratègia ja no serveixi. Sí, però tot i així és millor tenir aquest pla que no pas sí que surti tot l'equip sense saber el que ha de fer. Llavors, nosaltres també hem de tenir un pla. Que sortirà exacte? Potser no. Potser no. Hi haurà entrebancs? Sí, haurem de ser flexibles. Segurament aconseguirem el nostre objectiu, no ho sabem. Pot ser que no l'aconseguim, pot ser que l'aconseguim més tard, pot ser que el canviem, pot ser que el posposem. Sí, però si ens marquem objectius, tenim un propòsit potent i ens marquem un pla, imagineu si només que aconseguíssim la meitat dels nostres objectius, sí? D'aquesta visió que hem creat. Seria fantàstic, sí? I així ho podem fer any rere any. Llavors, molta gent es planifica, se'n va un cap de setmana a Roma i es planifica el cap de setmana. Si vull anar a veure això, allò, allò altre, si aprofitar aquests dos o tres dies que estic aquí per treure'n el màxim rendiment i fer tot allò que vull. I no planifiquen el seu benestar a la vida, no planifiquen el seu èxit, no planifiquen els seus objectius, no planifiquen el que volen. No us sembla molt estrany això? Què és realment més important? Sí? Doncs això és el que hauríem de fer. Sí, s'està entenent? Sí. Sí, molt bé. Un, què, objectius, dos, per què, el propòsit, tres, com, l'estratègia, quatre, quan en té d'acció, és a dir, quantitat, sí? Què requereix? Acció, l'acció és la unió entre els pensaments i els resultats. L'acció és el pont entre lo mental, lo intangible i lo material. En aquest món, aquesta tercera dimensió on estem, per convertir les coses, per materialitzar-les, requerim d'acció. Llavors hem d'actuar. Com han de ser aquestes accions? Abans de tot, dius que quan decidim alguna cosa, si decidim un objectiu, si avui ara hem decidit un objectiu, l'objectiu no està, la decisió no està presa, només està pensada. I com tants i mils de pensaments que hem tingut, no canvia res fins que fem una acció. Llavors, si decidim un objectiu,
hem de fer una acció contundent immediata. Què vol dir? Una acció contundent, és a dir, que no deixi lloc a dubtes que van en la direcció que, del meu objectiu, immediata, ara, ara mateix. Si no, la nostra ment s'ho agafarà com una altra idea que hem tingut tantes vegades i que mai hem portat a terme. Si no hi ha acció, no hi ha decisió. Important, sí? Perquè quantes vegades se'ns ha quedat una idea al cap i de mesos, anys i, sí? I no ho hem portat a terme. Quan fem una acció comença a canviar la situació del camí de l'objectiu i de la manera de funcionar la nostra ment, perquè sap que aquesta vegada sí que ens ho agafem en sèrio. Sí? Dit això, com han de ser les accions cap als nostres objectius? Primer fer aquesta acció contundent immediata i llavors com han de ser? Hi ha d'haver acció massiva. Acció massiva vol dir que he de fer tot el que depèn de mi. No vol dir que hagi de fer més, no, no, però sí he de fer tot el que depèn de mi. Tot. Per tant, no puc estalviar, sí? he de passar a l'acció i he de fer tot allò que em requereix el camí del meu objectiu. Dos, inspirada. Inspirada en què? En l'objectiu. Sí? I tres, intuïtiva. Intuïtiva què vol dir? Que mentre anem cap a l'objectiu, mentre fem el camí, sí, a vegades, clar, avui no som el mateix que ahir, estem sempre en evolució, en canvi, en procés, i si més estem absorbint informació, estem aprenent, ens marquem objectius i estem avançant, doncs pot ser que en algun moment a la meva intuïció, sí, vegi una miqueta més del que veia allí, doncs fer cas a la intuïció, sí, molt important, a confiar en nosaltres mateixos, si estem en focus i estem en fe d'aconseguir l'objectiu, també ens vindrà la intuïció, ens vindrà a vegades allò que hem de ser flexibles en el camí. Tots ens trobem amb obstacles, sí? Tots ens trobem amb obstacles, haurem de ser flexibles i haurem de confiar en nosaltres i en la vida. Perquè qualsevol resultat que vulguem obtenir a la nostra vida depèn de què? De les accions que fem. I les accions que fem, de què depenen? De com ens sentim. Sí? Si jo estic amb confiança, xuto el penal d'una manera. Si tinc por a fallar, xuto el penal d'una altra. Sí? Què fa que jo em senti d'una manera? Com penso. Si penso que tinc l'oportunitat de fer guanyar l'equip, potser xuto amb confiança. Si penso, ai, si fallo que no xutaré els penals de partida ara a l'equip, potser el xuto amb por. Sí, i de què depèn que pensi d'una manera o una altra? De les creences, sí, totes aquestes creences inconscient que hi ha, aquests programes que diem que si traiem la part conscient, tot això que hi ha dintre, que hem anat adquirint des del nostre clan fins a la concepció, l'embaràs, i el que sent la mare és el que sent el nen, el part i els primers anys de vida dels quals no ens en recordem, allà absorbim moltes creences i de tot el que ens va passant durant la vida dels impactes emocionals. Sí, si recordeu l'exemple que posàvem de Lamborghini al principi, llavors les meves creences què diuen? El que jo em crec capaç o incapaç, el que em crec mereixedor, el que no em crec mereixedor, el que és possible i el que és impossible, però realment només està aquí. Sí, si fem un treball d'autoobservació ho podem canviar. Molt bé, cinquè pas és qui? És a dir, qui ha de ser? Quin ha de ser el meu estat mental i emocional? Allò que vull experimentar a la meva vida, primer s'ha de crear a dintre. Tot és creat dues vegades, la primera d'elles en la ment. Llavors, si jo vull arribar a un cert objectiu, si jo vull guanyar la medalla d'or als Jocs Olímpics, si jo vull escriure un conte per nens, és igual, el que vulguem fer, primer es crea aquí dintre. Doncs el que hem de fer nosaltres és crear-ho primer aquí dintre, sigui el que sigui que vulguem crear. I com em sentiré quan això ja estigui creat, el conte a la medalla d'or als Jocs Olímpics? Em sentiré platòric. Doncs ara m'he de sentir platòric. He de sentir com si això ja està a la meva vida. En el moment que podem sentir això, sí, comencem a entrar en un estat en què l'objectiu realment es torna possible. Perquè en aquesta societat, i sobretot si mirem els nous mitjans de comunicació i els anuncis, què passa? Que és que sembla que hem de tenir això per ser feliços. I curiosament sembla que quan tinguem, llavors
podrem fer unes coses, un tipus de vida, i així serem la persona que volem. No, no. Curiosament és tot el contrari. Primer hem de ser per dintre, llavors podrem fer i després tindrem. Sí? Per tant, l'ordre de prioritats a la nostra vida, en general, fins que no ho aprenem, podríem dir que és erroni o que està equivocat. Quin ha de ser l'ordre de prioritats? 1. Primer, l'ànima. Escoltant-se. Si no ens agraden aquests termes espirituals, integritat. 1. Ha de ser integritat amb un mateix. El més important. És la base. Perquè si estem fent coses pel que esperen els altres, per quedar bé, pel que diran, perquè sempre s'ha fet així, perquè tothom ho fa, però realment no ho sentim a dins, no ens poden anar bé les coses. No, sí? No. És a dir, és com si a la vida no la podem enganyar, la nostra ment inconscient no la podem enganyar. Integritat. Integritat sí que seria atendre la nostra ànima. Quan, no dic que sigui fàcil, ni dic que jo ho faci sempre, però sí que podem anar treballant per apropar-nos-hi. Llavors, què és un cop ja tenim integritat? Les persones, donar el millor de nosaltres als altres. Però clar, si abans no som íntegres no podem donar el millor de nosaltres als altres. Donar el millor de nosaltres als altres, sí? El contribuir, el procurar, sí? Sembrar perquè, per afegir benestar, per millorar, per, sí? Per, és a dir, donar, entregar la millor versió de nosaltres als altres. I quan passa això, llavors apareixen els resultats, sí? Sobretot en les tres àrees mestres, que és les que més ens interessen. I per aquest ordre? Salut, diners i amor. Per què per aquest ordre? Evidentment es pot estimar si no hi ha diners i no hi ha salut, evidentment, sí? Però sobretot el natural seria per aquest ordre. Per què? Perquè si jo estic amb integritat i dono el millor, és a dir, estic creixent i estic contribuint, evidentment és molt probable que estigui amb salut. Si estic amb salut, sí, és probable que arribi a aquesta ciutat on estem, hi ha el mitjà dels diners per fer els intercanvis, que arribin diners. I quan estic en aquest punt, no hi ha necessitat de res, absolutament de res. Llavors és quan puc entregar amor incondicional, sí? Però quan l'amor és condicionat, realment no és amor, sí? Llavors crec que s'entén la idea, sí? Llavors hem d'anar aquí, primer tenen-nos a nosaltres, llavors ho donar el millor de nosaltres als altres, i llavors comencen a venir els resultats. 6è punt, des de on ho fem. El nostre estat intern hauria de ser un estat intern amb expansió contínua. I com fem això? Quan vivim des de la fe. Sí? Què és fe? No parlo de la fe religiosa. Fe és allò que els meus cinc sentits encara no veuen. Sí? Creure que passarà, que és possible. Sí? Per exemple, aquí tenim un noi que el que parlàvem de visió i fe és un exemple, sí? Que de res, de començant des de zero, sí? Té diverses masies de turisme rural i segueix expandint-se des de fa anys, sí? Va començar des de zero, si haguéssim mirat les seves circumstàncies i s'hagués basat en les seves circumstàncies, hauria vist que no podia fer res. Sí? Però segueix creixent i ho continua fent. Que té fe a dintre seu i ha creat allò que vol veure a fora. Sí, doncs aquesta és la manera. I què passa? Que hem de sentir gratitud per el que ja tenim. Si no hi ha gratitud, no podem estar en estat elevat. Com es deia a la Bíblia, els que no tenen el poc que tinguin se'ls serà pres i els que tenen més se'ls serà donat. Què vol dir això? Que el qui sent que no té, com que posa focus en allò que li falta, sí, o en allò que no vol, continuarà així la seva vida. El que sent que té, com que sent que té, amb aquest pensament, amb aquesta emoció, més coses bones li arribaran.
Recordo abans del confinament que anava a veure el futbol a casa d'un amic i al costat, a la porta del costat, hi vivia un altre amic que va agafar un gos, que la seva xicota es va enamorar, van trobar una gossa a dintre un contenidor maltractada, a punt de morir, i que estava embarassada. Sí, aquells cadells els donava, crec que els donava. I ell ho va veure per les xarxes socials i sí, se li va posar per tendre i va demanar un d'aquests cadells. I què passava aquest cadell? Que tenia por, molta por. Sí, com nosaltres, si la por ens ve d'algun lloc. Doncs si la, quan estava a la panxa la mama, la van apallissar, la mama, ell va sentir la por de la mama. Sí? I quan ell és un cadell, té aquesta por. Doncs nosaltres, igual, la gran majoria de pors són heredades, sí, del nostre clan principalment. I a mi m'agraden molt els animals. I quan venia, jo volia tocar el gos. Què feia? S'amagava i es posava darrere del seu amo, entre les cames del seu amo. I jo pensava, ostres, jo tinc ganes de tocar. Fins que vaig dir, jo el vull tocar, sí, però poder que deixi que, sí, que les coses passin. Sí, que va lligat amb el punt de després, també això que estic explicant. Quan jo vaig deixar de tenir la necessitat de tocar-lo i ho vaig deixar fer, es va començar a costar a ells i al final ens vam fer amics. Doncs això igual, on hem de crear l'estat a dintre. I llavors és quan comencen a passar les coses a fora. Llavors hem de creure que dintre que és possible allò, encara que no ho veiem ara amb els cinc sentits. Això canvia dràsticament el nostre camí. De fet, tots, si ens parem a pensar, alguna vegada que hem aconseguit alguna miqueta fora de lo normal, o si alguna vegada en el passat que vam assolir algun repte, tot aquest procés a la nostra manera l'hem anat fent. Com sabem si tenim fe? Per la capacitat d'actuar. Si jo no sóc capaç d'actuar cap als meus objectius, vol dir que al meu objectiu li falta propòsit. Sí? Que igual me n'he de marcar un altre. I si estic angoixat, vol dir que no tinc fe, vol dir que no confio, perquè si sabés segur que passarà, no estaria angoixat, sí, si ho sé segur. Doncs aquest hauria de ser l'estat. Evidentment jo us comparteixo com a l'estat ideal, sí? El que podem fer és anar-nos reconduint, sí? Adonar-nos en quan ens estem desviant i tornar-nos a situar, perquè al final ment conscient i ment inconscient han d'anar unides, i ment i cor han d'anar en sintonia, ho hem de sentir en tot el nostre ser, que anem al punt 7, que és quan, sí? Ara, sempre és ara, sempre és ara. No hi ha hagut mai cap moment a la nostra vida que no sigui ara, sempre és ara. El temps de calendari i el temps de rellotge està dintre la nostra ment, evidentment que és útil, perquè si ens hem de trobar aquí a les 12, ens puguem trobar aquí a les 12 i tots ens puguem posar d'acord. Però el temps és un altre, entre cometes, engany de la nostra ment. Realment el temps no existeix, està tot parat i sempre és ara. Quan entenem que sempre és ara, canvia molt la nostra percepció, sí? Perquè quan sempre és ara no hi ha pressa, no hi ha neguit per aconseguir les coses. És com, jo faig tota la meva part, que passi el que Déu vulgui. Sí, el mestre realitzat de l'Índia, el Sadhguru, segur que algú d'aquí els coneixeu. Sí, a l'Índia sempre hi ha hagut grans mestres i ara amb les xarxes socials i internet i el YouTube aquest s'està donant a conèixer a tot el món. Recordo que en una entrevista li van demanar una vegada a Sadhguru de què depèn el que ens passa a la vida. Depèn de la sort, depèn del destí, depèn de... no recordo quin era ara l'altre, te'n recordes, Montse? Depèn de la sort, depèn del que ho vaig dir divendres, eh? Depèn del destí, és igual, o depèn de nosaltres, sí? Ah, sí, de Déu. Depèn de la sort, depèn del destí, depèn de Déu, depèn de nosaltres. Si depèn de Déu hi pots fer alguna cosa? No. Si depèn del destí hi pots fer alguna cosa? No. Si depèn de la sort hi pots fer alguna cosa? No. Dedica't a fer la teva part, sí? I sense expectatives. És a dir, si jo penso que seré feliç quan tingui parella, quan hagi escrit el conte, quan hagi corregut la marató, quan guanyi la medalla d'or, quan... vol dir, si més no la nostra ment inconscient ho entén així, que ara no sóc tan feliç o no en sóc. Per tant, si ara no sóc tan feliç o no en sóc, no estic en l'estat mental i emocional per ser capaç d'assolir el meu somni
l'objectiu ni mereixer-lo. Sí? La felicitat no és la collita. La felicitat és l'adó que posem el dia a dia en el nostre camí, sí? En cultivant-se. Sí? És ara, només podem ser feliços ara, perquè no hi ha cap més moment que no hagi sigut, ni que sigui, ni que serà ara. Per tant, només podem estar bé ara. No puc estar bé demà, quan passi allò. No, perquè només hi ha ara. I llavors, què fa? Que si jo estic bé ara, probablement les possibilitats de que passi allò que hi ha avui augmentin moltíssim. Sí? Llavors, al final seria tots aquests passos, el què, tinc l'objectiu clar, el per què, si el propòsit, el com, si l'estratègia, el quan, acció, si amb qui m'he de convertir, estat mental i emocional, el sis on, certesa, confiança, fe, gratitud, i, sí, i el setè que seria ara, i és com em rendeixo, sí, que sigui el que Déu vulgui. Surt un moment del llibre, sí, perquè m'acaba de venir un record en ment. El 2019, crec que era 2018, vaig anar a pujar a l'Aneto, jo vaig pujar, 2019 hi vaig tornar i no vaig arribar a dalt, vaig caure en un glaciar, d'allà les crestes que hi ha abans de la pujada a l'Aneto, i vaig patinar i em vaig trobar caient per un glaciar amb una glacera, amb molta pendent. Ho he dit d'una glacera perquè tinc la correctora allà, així que me n'he adonat que havia utilitzat una paraula errònia. I em vaig veure de cara al gel, baixant i mirant avall, sí, tot de gel, i al final unes pedres gegants que m'esperaven. Sí? La ment em deia, et mates, s'ha acabat. Sí? Però hi havia algú a dintre meu, sí, com una part més profunda, que deia, és igual, que sigui el que Déu vulgui. Sí? Doncs vindria a ser així, si ho poguéssim viure tot amb aquest. Al final em vaig fer pelades, vaig estar embolicat unes setmanes, però pel que podia haver sigut no va ser res. Sí? Doncs hauríem d'aprendre les coses a no arribar a una situació de límit, sinó poder-ho viure ja des d'aquesta manera. Sí? Quan ho vivim, que és a dir, el resultat no ens ha de... És a dir, hem de fer tot el possible per aconseguir el resultat, però no ens importa si ho aconseguim o no, perquè jo soc feliç ara. Sí? De resumit, seria així de senzill. Què passa? Hi ha molts impediments. Un, quin és? L'educació. El Brian Tracy, un mestre amb aquests temes, ens diu que es va fer un estudi amb nens de 5 anys, als Estats Units, en què es considerava que el 95% d'aquests nens eren molt creatius. Al cap de 9 o 10 anys es va tornar a contactar amb els nens, els va tornar a fer un estudi, només el 5% eren molt creatius. Què havia passat en aquest lapse de temps? El seu pas per l'educació. És a dir, s'aprenen moltes coses, sí, però què aprenem? Estar callats, en silenci, a dir sí, a que un altre sap més que nosaltres, i pel fet de voler ser acceptats, no fem preguntes impertinents o no deixem de ser nosaltres. Així és com la nostra creativitat va baixant. Evidentment que aquí no és cap crítica als mestres, sinó que això és des de dalt, que és com una manera de que hi hagi un ordre de tenir la gent controlada. Però això realment ens limita molt a l'hora de la nostra creativitat. Per sort hi ha escoles ja amb un altre estil. Sí? Les pors és una altra de les coses que ens limiten. Sí? La por a morir o que es mori algú que estimem, la por a estar malalt, la por a ser rebutjat, la por al desamor. Sí? Totes aquestes pors, i d'altres, ens limiten moltíssim. Sí, què faríem si no tinguéssim por? Doncs hauria de ser bo que comencéssim a viure des d'aquest punt. D'altres són els lladres, les coses que ens prenen energia. N'hi ha diverses, us en cito una, la primera, el primer lladre d'energia. Al final, el primer lladre d'energia és els pensaments. Quan tenim pensaments negatius, la nostra energia va avall. Sí? Llavors, aquí està clar que hem de canviar els nostres pensaments, els hem de canviar, els hem de substituir. Sí, hi ha diverses coses que ens prenen energia, llavors n'hem de ser conscients, perquè
pensar tot el dia en depèn quina cosa desgasta moltíssim i encara que no haguem fet esforç físic estem cansats al final del dia. Sí? I llavors hi ha sí, també bloquejos a l'hora de manifestar els nostres desitjos, però amb treball, tots tenim obstacles interns, amb autoconeixement, amb dedicació i amb constància, generem grans canvis. Sí? Llavors, alguns dels hàbits que podem anar introduint i hàbits que la gran majoria de persones els hi va bé, si un és la lectura, que potser no es fa molt en aquesta societat. Mira, fa poc vaig llegir un informe que deia que a Espanya es gastava més o menys 70 euros per persona a l'any en llibres i més o menys 300 euros, inclosos els llibres de text dels fills de les escoles, i més o menys 300 euros per persona any en loteria. O sigui, que es confia més en la loteria que en els llibres. I imagineu sí, a quin lloc estem, sí? Quan realment sabem que aprendre és el que sí ens pot fer canviar de veritat la vida. Sí? O meditar, espais de silenci, d'aturar la ment, planificar, determinant. Això jo ho trobo determinant, encara que no aconseguim fer-ho sempre de la mateixa manera. Hem de tenir planificat el nostre objectiu, però hem de tenir planificat el nostre any, o el nostre mes, la nostra setmana i el nostre dia. Sense estressar-nos, recordeu, el 80-20, si no vol dir que ho hagi de fer tots la resta de la meva vida, tots els dies, però sí la resta de la meva vida, excepte alguns dies. Sí? I una cosa tan senzilla com celebrar, que això a mi ha sigut una cosa que m'ha anat molt bé. Igual algú m'ha vist alguna vegada, perquè clar, hi ha gent de Porreig, ja visc aquí a Porreig, i podria pensar que no estava massa bé. Sí, sí, a vegades surto a córrer, i jo què sé, un dia em proposo fer una tirada llarga, sí, perquè alguna vegada he corregut alguna marató, he fet cosetes així, i em proposo fer una tirada llarga, i me'n vaig a fer, jo què sé, 15 quilòmetres o 18, i torno, i quan arribo aixeco els braços, sí, jo tot sol, i clar, a vegades estic al carrer. Si passa just algú pel costat, m'espero que hagi passat, sí? Però sí, aixeco els braços. Això ho podem fer. Sí, quan estic a l'estudi ho faig moltes vegades. Després de fer alguna cosa que ens costa, és igual, o de fer alguna cosa en el nostre dia, tots ho podem fer, aixecar els nostres braços. I si fem això, el nostre ment no pot entendre que estiguem tristos o que estiguem enfadats, sí? Perquè la informació va de la ment al cos i del cos a la ment. Llavors, si jo tinc una certa postura, una posició corporal, la meva ment interpreta que jo estic d'una certa manera. Llavors, jo avui m'he proposat estudiar una hora, ho faig quan acabo, aixeco els braços. Sí, cosetes així, que són coses que no ens fan perdre temps i que ens ajuden molt a tenir un estat d'ànim molt diferent i molt més elevat, que al final és el que ens fa aconseguir les coses. Sí? I llavors, recordeu-vos que al final tots tenim aquesta capacitat, tots tenim la capacitat de millorar una miqueta cada dia i això és realment el que ens fa extraordinaris. Extraordinaris no hem de fer res o aconseguir res extraordinari, sinó que hem de millorar cada dia una miqueta i així és com realment avancem i canviem la nostra vida i que tots els recursos que necessitem, com hem dit al principi, estan a dins. Sí? Llavors, bueno, fins aquí, el contingut principal del llibre, però us vull dir dues o tres cosetes abans de tancar. Una és que si tenim alguna pregunta, si algú té una pregunta, la podeu fer, ara és un bon moment, sí? Si la sé, us la contestaré. Dos és que si voleu adquirir el llibre, en tinc aquí, sí? Aquest és el llibre, té unes quantes pàgines, crec que 400 i alguna cosa, però es llegeix molt bé, perquè està super ben maquetat per la GES, que també va fer una feina molt bona. El podeu trobar a l'Amazon, si el preu a l'Amazon és 17 amb algo. Aquí, com que puc demanar còpies d'autors, és més barat i està a 15 euros. I llavors, per acabar, sí, el que faré és posar-vos un videoclip de la Montse, que la tenim allà, perquè la Montse ens vam conèixer, que ella va venir a mi perquè, bueno, suposo, m'imagino que estava buscant un coach o algú, i vam fer unes quantes sessions,
més o menys la cosa va anar bé. Suposo que va anar bé perquè es va apuntar a la Cavalls del Vent, sí que organitzo a l'estiu amb un grup de gent, que fem una setmana a la muntanya i caminem als matins i treballem, fem treball personal, que al final sortir del nostre dia a dia ens permet l'espai per fer aquells clics, aquelles coses que ens en recordem per sempre i que realment ens transformen. I d'allà va sorgir, sí, que es va convertir, o sigui, li vaig deixar llegir alguna part del llibre, algun capítol, i com que em tornava el feedback es va convertir en la correctora del llibre, i que ha fet un treball durant mesos i mesos. I llavors, com que ella té moltes qualitats i moltes altres capacitats i també li agrada la música, ha fet una cançó que recull una mica la història del que ha sigut per ella la correcció del llibre i ho uneix també, sí, amb l'experiència de Cavalls del Vent, i ara us la posaré. Just abans de posar-la, sí, si algú teniu una pregunta, tranquil·lament, eh? No. Això és que... M'he explicat molt bé. Gràcies. Molt bé, doncs us poso la cançó que ha escrit ella mateixa. Sí, a veure... Sí. Espero que la disfruteu i mentre... jo us diré que escolteu la lletra, que crec que és molt maca, que la gaudiu, i un cop es vagi acabar la cançó, si voleu, sí, o qui ho en tingueu ganes, podeu venir aquí, si voleu aquí del llibre, us l'entrego, i si algú vol que també li signi, li signo. Estic molt agraït a la feina que ha fet la Montse, perquè crec que ha fet una feina tremenda amb el llibre, i els que el llegiu ho veureu, sí? I... us comparteixo aquesta seva creació perquè veieu com fa les coses i espero que la gaudiu molt. Es fàcil, el meu poquet per corregir.
Gràcies a tots per haver vingut. Si voleu algun llibre, aquí en tinc. Els que us quedeu el llibre, voleu que us poso un paperet a dintre. Sí, que properament, d'aquí unes setmanes, faig l'esdeveniment extraordinari i us deixo com una promo, o sigui, un descompte important per si algú li ve de gust a venir. Thank you.